Tom, i el primer de tot, agrair-vos moltíssim que ens deixeu compartir una petita part ni que sigui d'aquest congrés de la CGT. No podem més que desitjar-vos que després d'aquests tres dies de reflexió conjunta, de debat conjunt, sortiu molt enfortides que mai, més organitzades que mai i, important, amb més il·lusió que mai. Certament, segur que això ha sortit més d'una vegada en el vostre congrés, certament estem patint una etapa molt dura, una etapa dura especialment per a les famílies treballadores. La història es repeteix. Justament perquè la història es repeteix, no podem defallir en aquest moment. Especialment ara no podem caure en la resignació de que no hi ha manera de fer res, no hi ha manera de canviar això. Cal que ens organitzem, cal que perseguim el somni de la justícia social i aconseguir que la justícia social deixi de ser un eslògan que s'utilitza de manera molt fàcil i que passi a ser, per fi, una realitat. Nosaltres, des del Sindicat de Llogateres, ens hem emparrat en que cap especulador, cap fons voltor pugui dormir tranquil, pugui estar tranquil seguint fent el que vol fer. Ens hem centrat especialment en aquesta última etapa en procurar negociacions col·lectives per blocs i blocs de pisos que pertanyen a un mateix propietari que no deixa d'enriquir-se i enriquir-se de manera continuada, però a costa de què? A costa dels diners que surten de les nostres butxaques i que sovint signifiquen ben bé entre el 70 i el 80% dels ingressos que rep una família. Tot i que ens hem conjurat per no deixar dormir els especuladors, som molt conscients de que no podem fer-ho soles. Estem centrades en aquest objectiu, però necessitem que altres sindicats que defenen una visió diferent del món, que lluiten perquè el capital, el patriarcat, l'opressió acabin d'una vegada per totes, tot i que pugui trigar, evidentment, però ens hem d'organitzar, hem de caminar juntes per aconseguir que finalment la manera de viure sigui diferent arreu. És important que sindicats, ja sigui els laborals com vosaltres, ja sigui els d'habitatge com nosaltres o qualsevol altra organització, aconseguim il·lusionar a gent que ara mateix pensa que pot signar qualsevol cosa sense mirar-s'ho perquè poca cosa més hi ha a fer, que realment has de resignar a acceptar allò que aquelles engrunes que et donen, puguem aconseguir afiliacions massives, que puguem aconseguir il·lusionar novament a la gent, com ha passat en altres etapes en què les èpoques i les tornes també eren dures. Per això justament us estenem la mà per poder caminar plegades, per aconseguir que les tornes canviïn, per aconseguir que l'opressió del capital, del patriarcat, deixi d'apretar-nos allà on més ens dol. Volem caminar juntes i volem aconseguir que tot això canviï. Per tant, salut per totes aquelles que persistim en la lluita malgrat les etapes dures i salut també, perdó, per totes aquelles que vindran, perquè juntes ho aconseguirem. Vindrà molta més gent i aconseguirem il·lusionar a molta més gent. De vegades, quan pitjor, millor. Que vagi molt bé el vostre congrés. Gràcies per convidar-nos.